Doncs seieu i escolteu, que us explicaré una rondalla i us explicaré la que cal en una nit com aquesta. Bé, no serà una rondalla, sinó una història. I sabeu quina serà? Doncs serà la dels pastorets o l'adveniment de l'infant Jesús. Doncs heus aquí que una vegada, quan el món era un desfet de dolenteria i el dimoni campava per les seves, va arribar la notícia que vindria el Messies per acabar amb tanta tabola i amb tant de pecat. El dimoni només feia capetar de dents de tanta quimera que tenia, puix que ja veia bé prou que venint el fill de Déu entre els homes li restaria les ànimes i ell es quedaria sense. Aleshores esdevingué com sant matrimoni, anomenat Joaquim i Anna, que vivien en una santa casa de Natzaret. Tenien una filla formosa. Què dic formosa? Era com el cel i com el sol i com totes les estrelles juntes. I era de tal manera pietosa que només feia que resar. I tan modesta i senzilla que ella era la que menys es pensava que seria l'escollida entre les dones. Aleshores esdevingué que havia d'escollir espòs. I no sabent qui seria prou sant i prou bo per emportar-se'n cosa tan refina, per obra de miracle va florir la vara del Sant Fuster de Natzaret que es deia de Not. No? No gosaràs dir el nom del meu marit quan portes 10 minuts parlant de mi i no t'has dignat a dir el meu. De fet, ja em presento jo. Soc la Maria, la pobra criatura que van obligar a casar-se amb el Sant Fuster de Natzaret que em treia 10 anys perquè suposadament li va florir la vara. No era la vara que a mi m'interessava. Alguns em coneixereu com la Verge Maria o la Mare de Déu. Es veu que els dos fets més importants de la meva vida és que sóc verge i sóc mare. Doncs, mentre Maria estava en oració, se li aparegué un àngel i li digué: Déu vos salva, Maria, plena sou de gràcia, escollida sou entre les dones. I en una nit com avui va venir al món el Redemptor dels homes. Clar que sí, tornem-hi, vinga. I en una nit com avui va venir al món... D'on va venir? Va venir caminant? Ja t'ho diré jo d'on va venir. D'aquí sota, que podeu posar en dubte que abans hi hagués entrat alguna cosa, no? Però encara ningú ha qüestionat que el vaig parir jo. I que no va fàcil per fàcil, l'Àngel, quan va venir, no em va pas explicar només d'embaràs, contraccions, busca les portes, que ningú t'obri, pareix en un estable. No passa cap control de sanitat, això? Però clar que sí. Els pastorets a l'adveniment de l'infant Jesús. Ell en el títol i jo i les meves contraccions amb una mica de sort, personatge secundari. Vaja, que després de l'àngel ens l'ha posseït el dimoni. Rasca moreis a El dimoni! Xicoma! El dimoni? Oh, què? Que t'esperaves un home, potser? Un satanàs? O un Lucifer? Doncs no. Mireu que els dimonis no tenen sexe, però ja sabem què passa. Bé, em presentaria, però em sembla que no caldrà, oi? Perquè si sóc un dimoni i sóc una dona, qui creieu que sóc? Us donaré una pista. Jo encenc en la carn mortal els desitjos a trompons i desvetllo les passions i sóc el que faig més mal. Vaja. Mira que diu el que faig més mal, amb un masculí genèric. Però la majoria ja han vist sempre una dona. Doncs sí, sóc la luxúria. Vaja, que de tots els pecats ens ha hagut de venir el pitjor. Espera, pecat? Capital, Que per una vegada que tinc categoria no m'entreguis. I per què ho dius que sóc el pitjor? Home, perquè les dones ja ho sabem que hem de ser com Maria. Pures, verges, bones minyones. No deixar-nos aportar per aquests instints animals que vas dient tu. Clar que sí. I blanquetes i rossetes com jo, perquè segur que a Natzaret totes estaven xapades pel mateix patró. Sí, perquè és clar, el desig, la sensualitat, el plaer, la provocació, el sexe, que tot això és un gran pecat, Bueno, només si ho relacionem amb les dones. Sí, perquè és clar, les dones no desitgem, som desitjades. No som subjectes sexuals, som objectes. Mira, ja veuràs. Isabel, vine!
La filla de Getzè t'estima i està sola en el moment. Si vols, pots fugir amb ella, que jo ja t'ajudaré. Sí, perquè clar, temptacions, Temptacions quines hi ha? Els diners, el menjar, El lleure. la fortuna i... jo. Perquè clar, parlar de consentiment seria demanar massa. Isabel·la! Que vols anar donant vol? No, i ara? Ai, no és pas l'única cosa que no em van demanar, Mireu, el meu pare, en Getzè, i en Lluquet, el meu xicot, mira què van parlar ells entre ells dos. En Getzè li diu al meu pare: demana el que vulguis, de tot el que jo tinc. La meva casa, el meu ramat, tot és teu si ho vols, que l'alegria que em porta el cor val molt més de tot el que jo tinc. I en Lluquet li va contestar: ni la vostra casa em fa falta, ni el vostre ramat em cal, el que si us demanaria... Aclariment. En Lluquet li està demanant al seu pare. A ella no, al seu pare. El que si us demanaria és un bocí. Un bocí de què, que et vull complaure? Un bocí, només que un bocinet d'Isabeló. Aclariment. Li està tornant a demanar al seu pare per casar-se amb ella. El seu pare. I pobre de mi, que digués el que jo pensava. Ai, sí, té raó. Té raó que això no està bé. Perquè aquesta frase segur que no la coneixereu, Perquè a ningú li importa el que jo pensi, el que jo vulgui o el que deixi de pensar. Que el meu pare i en Lluquet ja s'havien posat d'acord. De totes les possessions del meu pare, l'única que van donar vaig ser jo. Ai, Isabeló, benvinguda al Club de les Casades, que no hem escollit el nostre marit. Ai, l'enhorabona, i que el teu parió sigui. Ai, Marta, que tu també t'afegeixes al club. No, que jo me'l vaig fer triar. Ai, sí, reina, va ser sort, perquè, esclar, ja tenies una edat i et havia passat les roses, Sí, esclar, espera. N'estàs segura que vas triar tu? Vols que repassem aquesta presumpta història d'empoderament femení? Doncs repassem el que vulguis, Però aquí veureu que una va tallar el bacallà, Sí. A veure, això va ser el dia que tots anaven al temple perquè era el teu casament. Sí, i jo, que també em volia casar, doncs no hi vaig anar i em vaig quedar a esperar el meu Jeremies. Ai, aquest Jeremies meu, que encara no ve. Ai, Isabel, ajuda'm, que tu també hi eres i tu has de fer d'aquell noiet que corria per allà, saps? Ai, que encara no ve. Ai, calla! Un d'aquells dos deu ser el meu Jeremies. Ai, sí, deu ser aquell tan escaient, és que no en tinc cap dubte. Com t'has fet esperar, dolent? Què diu aquesta dona? Ai, no t'escaparàs, no, que m'has fet esperar massa. I ara també voldries anar al temple per veure si t'has l'escollit, Aclariment. Esclar, en Lluquet voldria anar al temple perquè aquí es voldria casar amb una dona vella, tenint l'opció d'una verge pura. Vaja, deixeu-me anar, que jo no us conec, No em coneixes. Ja ho sabia, però allò pactat és pactat, En Japó em va dir que ja t'havia parlat de mi i que tu estaves conforme amb tot i que venies per casar-te. Què? Que pots repetir això últim que has dit, sisplau? Sí. En Japó em va dir... Què? A poc a poc. En Japó! En Japó? En Japó va tenir alguna cosa a dir en el teu casament. Ai, ara que ho dius? Ai, potser tens raó, No. Jo el vaig convèncer, Sí, perquè jo li vaig dir. Jo en tinc 10 caps de bestiar gros, una casa i 2 vinyes. Això no et tempta. Amb aquesta cara de pebrots i tomàquets ni per tot l'or del món, bona dona. No, a veure, que no ho veus, que no el convences? El que fas és vendre't. No t'estàs valorant a tu, estàs valorant allò que tens, les vinyes, el bestiar... Home, i a més, és que en poca estona t'han tractat
de vella, de boja, de lletja... I de tonta. Perquè, mireu, bona dona, jo no sóc en Jeremies, Oh, ara que ho dieu així, doncs potser sí que teniu raó, I a més és que a mi tant me feia qui fos, perquè el que jo volia era casar-me, perquè si no, ves que haguessin dit, soltera, tan gran, i com que ja no era una joveneta, doncs em pensava que m'havia de conformar amb el primer que passés. Ai, Marta, benvinguda al club de les que no hem escollit el nostre marit. Ai, I no és per posar el dit a la llaga, però... ai, és veritat que un cop casada Què? te'n vas fer un par de fer hores i som... Va, nois, escudelleu els plats i vinga a cuinar. Ja, noies. Perdoneu que trenqui aquesta imatge de sororitat. Sororitat? Aclariment. Sororitat significa solidaritat entre dones. Però és que jo em vull afegir a la festa. Sí? Perquè, com tu, jo tampoc tinc nom. Podria ser l'àvia de qualsevol d'aquí. I la vida, jo me n'he fet uns bons tips de cuidar, de tenir cura dels fills, dels nets, de la casa, de l'home. Potser tot això que esteu dient no passa només a les rondalles. Potser té quelcom de veritat i de realitat. Sabeu què us dic? Cuiteu, veniu que tornem a començar, que us explicaré una rondalla. Sí. I us explicaré que cal en una nit com aquesta. Però no serà una rondalla, sinó una història, i ben real. Quina sàvia! La d'unes noies valentes que van reivindicar el seu protagonisme i van agafar les regnes de les seves vides. Sí! Explicar les històries de sempre està bé. I no hem de deixar de fer-ho. Hem de seguir representant els clàssics. Però reivindiquem-nos i posem-hi una mirada crítica. I sobretot que la ficció sigui això, ficció. I no els reproduïm a la vida real.